Sabem d'un lloc, camins endins, lluny de les grans ciutats, on tot és possible. Cada any el temps s'atura. Una petita ciutat que apareix i desapareix com un miratge entre les valls per obrir les portes d'un estiu que esclata. Clàunia és un espai de convivència i solidaritat. És una bala d'alegria, és un despertar, és un crit a l'esperança, un esclat a riure, un plor enrabiat d'amor. És un món ple de tots els mons. Petits i grans, gent vinguda d'arreu, amb llengües properes i estranyes, compartint l'idioma de l'alegria. Perquè un altre món és possible i nosaltres ja l'estem construint. Un món que ensorri els murs i que traci ponts, que construeixi més i destrueixi menys, que entengui que ser iguals vol dir ser igual de diferents. Clàunia és un gran projecte col·lectiu que plantem com acte de rebel·lia, com a reivindicació del somni, com a celebració de la vida, per proposar horitzons, per seguir cultivant el pensament crític, perquè la música, el circ i el teatre ens alliberen. Perquè estimem la cultura i és la nostra arma. Una arma de diversió massiva, de construcció massiva, de transformació massiva. Clàunia no és només un festival, és un estat d'ànim. Gràcies a tots els que ho feu possible. Els centenars de persones que hi treballen, els veïns que ens acullen i aquesta família gran que converteix una ciutat imaginada en el millor racó del món. Gràcies a tots per tant. Clàunia és irrepetible, però repetim i comptem amb vosaltres.